Hola, sóc en Joan Marc Guillamont i en aquest vídeo us presentaré el videojoc que estic desenvolupant per al treball de fi de grau del grau en tècniques d'interacció digital i multimèdia. Es tracta de l'adaptació digital d'un joc de taula que es diu Isla Calavera, que m'agrada bastant, i està desenvolupat íntegrament en JavaScript, HTML i CSS. Quan s'obre la URL, primer hi ha una pantalla de càrrega d'assets, imatges i tal. En aquest cas, com que ja hi hem entrat abans, ja ho teníem carregat en la caché, així que simplement ens diu directament d'entrar al joc en si. I un cop hi entrem, se'ns presenta la pantalla d'inici. Aquí veiem el títol del joc, veiem alguns botons més clars, botons que no són tan clars, però que és la gràcia una mica descobrir-los. Això és molt retro. Antigament les interfícies eren així una mica no tant un botó molt clar, sinó doncs, tu t'havies d'espavilar i a vegades trobaves botons interessants que no eren essencials pel joc, però si els trobaves potser tenies més facilitat en segons què. Per exemple, aquí, aquest ull d'allargador, si fem clic, se'ns fica pantalla completa. Hi ha altres cosetes per aquí. Si fem clic a instruccions, ens diu doncs, les instruccions del joc. No les repassaré perquè ara les explicarem amb un petit exemple. Aquí teníem ja una partida en curs, el que fem és eliminar-la per l'exemple que us vull fer. Fem clic a iniciar partida i triem doncs, un personatge que ens fa de capitana, li direm Tris, i agafarem un altre personatge, doncs, la consellera de la moneda, i li direm Tras, Tris Tras. Aquí veiem la informació dels personatges. Cada personatge el que fa és suma punts en funció de la cara que surt. La Tris, la capitana, doncs, cada calavera que surt suma 100 punts, i Tras, que és la consellera de la moneda, cada diamant que surt suma 100 punts. Fem clic a següent, i aquí veiem doncs, la interfície ja del joc en si. Aquests són els daus amb els que jugarem, aquí hi ha el dau que tirarem, aquí hi ha una carta que va canviant cada torn i ens fa una cosa en concret, és com una carta modificadora. Si tenim dubtes, podem fer clic al mico i el mico ens llegeix les regles del joc. Aquest mico simpàtic. La carta aquesta, per exemple, de la moneda, dius, ostres, no sé ben bé què fa. Doncs fem clic i diu, activa una moneda al tauler. Això vol dir que ara mateix ja hi ha una moneda. És com si un d'aquests daus fos una moneda. Doncs vinga, comencem. Fem una tirada. I què passa? Doncs mira, entre dues calaveres ja se'ns marquen, perquè les calaveres són dolentes. Si en tenim 3, perdem el torn. Estem fent 500 punts. Per què estem fent 500 punts? Doncs això, bé, si llegeixes les instruccions et diu què fa cada personatge una mica i tal. Aquí podem calcular, doncs tenim aquest dau, que el marco aquí perquè no es mogui més, que són 100 punts perquè és un or. Aquí tenim la carta, que són 100 punts més, ja són 200. Què més tenim? Tenim un diamant, que són els altres punts, ja són 300, i com que estem fent servir la capitana pirata, cada calavera ens dona 100 punts. Hi ha un truquet, que és que si fas clic aquí a la bandera pirata, és a dir, si ets molt piratilla, desbloqueges una xuletilla per veure els punts que estàs fent. Això també és molt típic dels jocs antics, és com una mena de truc. Si ho podem deixar activat o desactivat. No modificar res més que tu llegir, doncs sumes una moneda d'or per cada modificadora, que és aquesta. 200 punts per monedes, perquè en tenim dues. 100 punts per diamant, perquè n'hi ha un. I 200 punts de poder per calaveres, perquè tenim aquesta. Si ja ens agrada la puntuació que tenim i no volem arriscar, perquè 3 calaveres faria que suméssim 0, finalitzem el torn. Tenim el mateix poder, ara li toca atrás, i 0 punts perquè encara no ha tirat, doncs fem la tirada. Estem sumant 500 punts. Per què? Doncs aquí tenim 3 cares iguals, que 3 o més cares iguals suma punts. Aquest personatge pels diamants també suma extra, tenim aquí una altra moneda. Podem decidir, per exemple, si ens agrada molt els micos i volem intentar anar a micos, els bloquegem. Això també, per exemple. Tornem a tirar i què passa. Mira, 1.000 punts, perquè hem tret molts diamants i els diamants ens molen bastant. Per aquest personatge en concret fa punts per diamants, aquí ho podem veure. 100 punts per cas igual, diamant, més 300 punts de poder per diamants. Bé, 1.000 punts, mira, m'agrada. Ara el següent, ara aquí hi ha una calavera en joc, ara mateix. Activa una calavera al tauler. Doncs això vol dir que hem d'anar en compte perquè podem palmar més ràpid. Ja en tenim una altra, s'ha d'anar en compte. Ja en tornem a tirar i què passa? Intentarem forçar una tercera calavera, mira, aquí ha sortit. Has tret 3 calaveres, perds el torn.
Aquí doncs se suposa que estàvem com arriscant per intentar fer més punts i al final n'hem fet 0. Ara estaria interessant intentar treure el torn d'Illa Calavera. Si el fem en un parell de tirades bé, si no, doncs ja ho veurem. 2 calaveres, està bé, i ens en surten 2 més. 3 calaveres. Tornem-hi. Aquest és interessant. Perdre el torn per 3 calaveres et permet mantenir els punts. Això està bé perquè si a vegades arrisques, mira, veus, aquí hem arriscat, però ens en duen 500 punts igual que el que teníem abans de l'última tirada. I mira, sumem aquí 1.000 punts més. Mira, Illa Calavera. Anava a comentar la carta, però com que ha sortit la Illa Calavera, acumula calaveres per restar punts als rivals. Què vol dir això? Ara tenim 4 calaveres, estem restant 100 punts als rivals. 100 punts per calavera. Hem tirat. Quan estàs a Illa Calavera, tu vas tirant. Cada cop que tires, si surt una calavera o més, pots seguir tirant fins que ja no queden més calaveres. Si tu tires i no surt cap calavera, s'acaba el teu torn d'Illa Calavera i s'acaba el teu torn. En aquest cas hem guanyat 400 punts i als rivals els hem restat 800 punts, perquè teníem 4 calaveres. 1, 2, 3, 4. Correcte. I bueno, doncs ara el següent. I vinga. I així anar fent fins que algú arribi a 10.000 punts. Aquí tenim això del vaixell que volem veure abans. Has de finalitzar el torn amb 4 vaixells o més per guanyar 1.000 punts. Més els que facis de torn. Si no, en perds 1.000. Bueno, en aquest cas, doncs, seria complicat 3 calaveres. Vaja. I això seria una mica la dinàmica del joc. Un cop s'acaba, surt una pantalleta que diu molt bé, has guanyat, i et porta aquí. Doncs aquí pots eliminar la partida o continuar, que et permetria veure-la un altre cop. I això és tot. El joc encara està en desenvolupament, hi ha alguns bugs, hi ha moltes features que no estan implementades, però bé, tenim full de ruta i seria interessant anar-lo seguint a poc. Espero que us hagi agradat i qualsevol cosa en podem parlar. Moltes gràcies i ens veiem.